Hola, el meu nom és Judit Coromines, soc responsable de qualitat de la Fageda des de fa 6 anys i avui us explicarem de quina manera analitzem la llet crua, que és la principal matèria primera dels nostres productes. Aquí al laboratori rebem tant aquesta llet crua com mostres del procés productiu i també de producte acabat. I tots ells en fem una anàlisi. Aquí al laboratori les guardem. Aquí veieu tenim producte acabat, medis de cultiu varis, que són els que utilitzem per fer les anàlisis, i després aquí baix tenim la llet crua, que és el que ara nosaltres procedirem a analitzar microbiològicament. Ara procedirem a analitzar la llet crua microbiològicament. Aquí tenim la mostra, el medi de cultiu, que és l'aliment que necessiten els microorganismes, i posarem una quantitat d'aquesta mostra dins del pot i el portarem cap al microfos, que és l'aparell que ens analitza, en el nostre cas, els microorganismes totals que hi ha dins la mostra i els coliforms, que són indicadors d'higiene, de neteja del procés de munyida. Agafem la mostra, l'agitem, la barregem bé, perquè d'aquesta manera, quan l'agafem, serà representativa. Agafem una quantitat determinada i la col·loquem dins del medi de cultiu. Una vegada la tenim aquí dins, també el que farem serà barrejar-la bé i d'aquesta manera ja la tenim preparada per posar-la dins de l'aparell. Una vegada tenim la mostra preparada, ja podem introduir-la dins del microfos, el que ens permetrà és obtenir un resultat molt més ràpid que no pas amb les plaques de Petri, que també les utilitzem, però a la microbiologia convencional parlem d'hores o dies d'analítica i en canvi amb el microfos en poques hores, en 12 o 14 hores, ja podem tenir els resultats d'aquesta llet i d'aquesta manera poder confirmar aquest procés tan senzill i natural com és la munyida de la llet, refredament d'aquesta i ja entrada en procés productiu, no s'ha vist alterada. Una producció mitjana de 900.000 iogurts a la setmana, hem d'estar del tot segurs que aquesta llet que nosaltres utilitzem està en molt bones condicions. Bé, espero que amb aquesta pinzellada sobre el control de qualitat tingueu una idea del que estem fent aquí i esperem que també ens vingueu a visitar.